des del subtono més fàcil és. Com més baixet és més difícil. Per exemple, el 67, el més baixet, el primer de tots, això és més difícil que ningú. Però vinga, dos és tres, no hi ha problema. Vull pallar. Poso-lo ahir en el teu equip en emissió i en recepció. I així, mentre ara jo estic parlant, veuràs que et perds, ja no em sentiràs, fins que jo no li poso el subtono 203.5. Vaig a posar-lo. Bueno, mare meva, quin ruïdo fa això. Ruïdo molt fort. El subtono este ja és... Més que subtono és audible. És molt audible. Com més baixet és menys audible. A què ens sents, Jordi? A 3 hotels Sierra Lima i a 5 UBF. Sí, aviam. La prova és, jo l'he ficat en el 203, este, i t'escoltava, en el tono Squells. Però si me marxo d'ese tono Squells, si canvio el tono de recepció, et perdo. És aquesta la prova que volies fer? No, la prova que vull fer és que tu em sents en el subtono 203.5 perquè el subtono ese l'estic enviant jo al repetidor i el repetidor el repeteix. O sigui, la prova que estem fent és que demostrant que el repetidor és capaç de deixar passar qualsevol subtono. El que utilitza normalment per a treballar és el 118.8, però si jo li desactive la entrada en el 118.8 i li deixa l'entrada lliure, qualsevol subtono passa. I en aquest cas el 203, si ara poses un altre i poses el tone Squells, soles et sentirà si jo transmetis també en el mateix subtono que tu. De forma que això no està fent-ho el repetidor, estic fent-ho jo. Jo estic transmetint en el subtono que tu et dius, que seleccione. I, sin embargo, el que passa és que el repetidor el deixa passar, el repeteix. De 3 o 3, això no fa ningú repetidor, eh? Fica el que el dic, ningú. A 3 o 3 Sierra Lima, a 5 UBF. Vale, o sigui, ara anem a fer una altra prova, aviam. Que estiguem així en la mente abierta. Estem amb el Eco Delta 5 Yankee Alpha Delta, el repetidor de Denia del Radio Club Mongo, a la seu, a 30 metres d'alçada. Vale? I ara, si tu dius que ara el subtono més difícil de fer-lo anar seria el 77, vale? Pues, si vols fer la prova et dono temps perquè tu posis el 77 i llavors, pues això. O sigui, entenc que tu des de la teva emissora estàs emetent, vale, i el repetidor copia el subtono que tu l'envies des de la teva emissora. Vale. Ara més o menys ho estic agafant. Endavant, a 5 UBF, és a 3 hotels Sierra Lima. Vale, ok, Jordi. A 3 hotels Sierra Lima i a 5 UBF. El més difícil és el més baix de tots, 67. 67.0. 67.0 és el més difícil de treballar, no? Entonces, quan vulguis podem passar al subtono 67. Ara estàs en tones quells i estàs rebent-me en 203.5. I ara canviem al subtono 67 quan tu vulguis. Correcte, correcte. Anem al subto 67. Vaig a fer QSI en qui de subto, al 67. Vale, ok, vull pa allà. Bueno, a 3 Hotel Sierra Lima, a 3 HSL, Hotel Sierra Lima, a 5 Víctor Fox des de Denia. Transmitint en el subtono 67. Si ara jo canvio de subtono, deixaràs de sentir-me, perquè si tens activat el subtono en tones quells, emissió i recepció,
deu de funcionar així. Ara vaig a traure-lo un moment. EA3 Hotel Sierra Lima, EA5 Víctor Fox, con subtono. Subtono 67.0. Antes estaven treballant en el 263.5, el repetidor pot treballar en el 118.8 i qualsevol, qualsevol subtono. Tots els subtonos passen. Què tal, m'escoltes? Sí, millor, millor, perquè el subtono aquest, el 203, és una mica audible i feia una mica de soroll. Ara se sent perfecte. Vale, pues més o menys ho he entès, eh? És que ho estaves explicant abans i... o sigui, representa que el repetidor està tan ben muntat que el que l'injectes tu en el... Bueno, qualsevol persona que estigui injectant en el tono, el repetidor fa de pont del subtono. No és que tu desconfiguris el repetidor dintre de, diguéssim, a dintre de la seu, del repetidor, sinó que tu des de dintre de casa, en l'emissora quan emiteixes, el repetidor és capaç de fer-ho, de lo net que està, les cavitats i tot això que tenim instal·lat. És així, no, Juan? A 5 VF, a 3 Hotel Sierra Lima. Sí, concretament no són les cavitats el que fan és que el repetidor puga sentir estacions de lluny, no? I que puguen arribar d'una forma neta, tal i conforme tu estàs arribant ara mateix, per exemple. Aquesta és la funció de les cavitats, que el repetidor puga recibir i transmitir simultàniament en una antena sense ningú problema. El tema del subtono i el tema de la modulació és, diguem, més interno del repetidor, no? La forma d'on s'agafa l'àudio, d'on s'injecta l'àudio per a la transmissió i tot això, no? La forma, diguem, de construir el repetidor, no? Una volta està ben construït d'aquesta forma, pues, entonces ja pot treballar en qualsevol tipus de modulació, siga un subtono o un altre, o inclús un sistema de transmissió diferent, com pugui ser el d'estar. El DMR no, perquè el DMR no és FM. El DMR té la portadora interrompida, fa tac, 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 és una transmissió interrompida. Sin embargo, el FM del D-Star o el FM del sistema Fusion sí que es treballa bé el repetidor i pots parlar sense problema. O sigui, Fusion, D-Star o qualsevol subtono. D'ahí lo de la qualitat de la modulació. Quan tu escoltes a una estació, per exemple, mira, vaig a posar potència un poc, ara, mira l'entrada del repetidor, mira el reverse, mira l'entrada del repetidor i a la sortida i veuràs com aprecies poca diferència entre la meua veu a l'entrada i la meua veu a la sortida del repetidor. EA3 Hotel Sierra Lima, EA5 VF. Vale, Joan, EA5, Juan, EA5 VF, EA3 Hotel Sierra Lima. És que estic aquí gravant amb el telèfon amb la mà, que no he agafat el trípode, i estava intentant entrar en el menú per tocar el reverse i no soc capaç de... com que té molta menú, al final sí que ho trobaria, però així, amb una mà, no el trobava, ni amb el telèfon davant. Pues en el teu permís, la poca cosa que he pogut gravar, pues ho faré públic. Faré un petit vídeo explicant tota aquesta història d'aquest repetidor de la seu de Radio Club Montgó, que està molt ben... està molt ben ajustat. I amb això pues, ho demostrem, de que està arribant perfectament a Vilanova i que pots entrar en el subtono que siga, que lo transmet, el subtono de les cuels i tal. Doncs perfecte, moltes gràcies. Joan, vaig engegar un moment la llum perquè m'he quedat aquí, ara s'ha anat el sol, s'està anant el sol i s'ha quedat, s'està
tot i que ja els dies són molt llargs, ja va, em sembla que és a partir d'avui o Sant Joan ja comença a baixar.